nosaltres ocupem el territori de Viladecans Gavà, una extensió més o menys de 30 hectàrees. Aquesta empresa va començar l'any 1917 a la població de Gavà amb una nau i va anar guanyant territori amb el seu creixement industrial, primer fins a esgotar el territori de Gavà, limitat per la carretera comarcal i la via del tren, i després va començar creixent amb el límit que tenia amb la població de Viladecans fins a arribar al carrer Agricultura. Tot aquest territori, que com deia té 30 hectàrees, en aquests moments és excessiu per les utilitats industrials que té l'empresa. I el projecte, bàsicament, té tres o quatre branques. Una és obrir tot aquest territori que accedeix a les necessitats de roca a la ciutadania, que tot aquest territori passi a formar part del municipi. En segon lloc, la nostra activitat industrial la mantindrem, però estarà condensada o amb la part que es consideri dintre del projecte més adequada. I portarem aquí tota aquesta activitat que abans històricament ha sigut sempre industrial, doncs passarà a tindre també una component importantíssima de corporate, és tots els serveis corporatius i les oficines centrals i el que es diu avui dia headquarter passaria a estar dintre d'aquest territori. Volem fer també un auditorium, una exposició de producte, és a dir, que qualsevol que tingui relacions amb la roca, al món, doncs tingui com a referència a aquest centre corporatiu. Aquest territori doncs, ja no s'està fent servir igual que quan va començar, però sí que volem mantindre'ns en el territori perquè ens sembla que les poblacions són excel·lents, la ubicació doncs, també està molt a prop de l'aeroport, molt a prop del port, ben comunicat, i és un lloc excel·lent al mateix temps perquè tinguem la seu corporativa. És un tema de transparència i realment això és una iniciativa públic-privada i per tant la part pública fa el seu paper, la part privada també i l'altra branca són els ciutadans. Per tant, ajuntaments, ciutadans i Roca són els que porten en realitat aquest projecte endavant. Per tant, hi ha participació, informació i és convenient que sigui així.